això em va donar inclús un gir dintre les coses que jo faig, no? Un entrar amb els verds, que eren els verds a la vinya, i tot aquest món del raïm, el ferment, que és molt interessant perquè el ferment és aquest aspecte creatiu, no? Sense ferment no hi ha vi. Aguino va néixer a Barcelona, el que passa que van bombardejar Barcelona. Aleshores, la meva àvia era d'Agramunt i van venir aquí perquè aquí encara hi havia què menjar. Però Agramunt també va ser brutalment bombardejada. De fet, dintre de l'església romànica és on està el refugi antiaeri. Se'n van haver d'anar a un bosc, que es diu el bosc del Ciscar, dintre d'una cabana, dintre d'un cercle, com les obres de la teva mare que parla de la importància del cercle. Llavors, aquí va voler posar la cabana directament on va estar. Ostres, quin lloc més especial, eh? Clar, perquè a més, el que té és que no tenien sostre i què és el que es veia des del terra? Les constel·lacions, el cosmos. Increïble. Una nit els hi va caure un raig i ell li va quedar, clar, tenia uns anys. Jo crec que els records més forts que et queden són els de la infantesa. I el va plasmant aquí. I és on descobreix la natura i per això, fins i tot de forma dissimulada, hi ha animals. Aquí hi ha un xut, hi ha un lloc on hi ha un ase, hi ha el rusc de les abelles i miren aquest espai d'aquí. Això és un tros de la vostra etiqueta. Ai, és veritat. Sí, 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 sí. En la bossa, la de l'etiqueta, apareix, no és que representi la realitat, és que directament la plasma. O sigui, aquí estem parlant del fang, de lo que és la terra, el que són les 4 estacions, quan ja s'ha assecat, quan aquí cau, aquí al mes d'agost fa una calor que et mors, desapareix qualsevol rastre d'aigua, fins i tot les granotes queden sense aigua. I aquesta matèria és la que retrobem aquí. I té com una forma també és una mica esfèrica, no? Sí. Recorda, a més, per al Guino l'esfera, que a més, crec que en el vi dieu que és rodó. Parleu de vi rodó? Sí, quan, per exemple, un vi, com per exemple un Gran Reserva, tu quan fas l'elaboració normalment busques vins que siguin bastant estructurats. Estructurats vol dir que són una mica astringents quan són joves, perquè tenen molts polifenols i al llarg de l'envelliment aquests polifenols es van arrodonint. Diem que el vi té un taní rodó justament quan ja està llest per beure. Aquest rodó que el trobem de forma constant, doncs és el rodó de l'era, el rodó de la lluna d'aquella peça que hem vist, el rodó aquí, i va apareixent, a més, amb moltes altres... Mira, aquí tens el rodó dels ulls dels xuts, de les òlibes, que a més aquí representen, per un costat, saviesa, natura i bona sort. El rodó de l'estanc, de l'aigua. O sigui, la veritat és que és la forma perfecta, potser per això es diu una cosa rodona. Estic recordant els ceps de la vinya a l'Escala, d'aquest vi, que són... Jean León va ser pioner, l'any 63, de plantar aquesta varietat. És una vinya molt vella, tenim uns rendiments allà molt baixos, perquè, de fet, al final, un cep és com... O sigui, a partir dels 30 anys, representa ja que és una mica vell. 30? A partir dels 30, sí. I les produccions cada vegada van a menys, però realment el que aconsegueixes és que hi hagi molta més concentració i una qualitat molt bona pel raïm. Realment aquest vi
Es nota aquí que són ceps que tenen una producció molt baixa. De fet, a nivell de nas, és un vi que és molt complex, aquí hi ha moltes notes, no? O sigui, quan un vi negre és jove, apareixen moltes notes de fruita, que són les que potser dominen més, no? Aquí estem parlant d'un vi de gran reserva, això vol dir que ha estat mínim 2 anys en barrica, i aquí també hi ha unes notes de torrefacció que van apareixent, no? Però clar, a mesura que hi ha el que és l'envelliment amb la fase oxidativa, que seria l'envelliment en barrica, però després, quan tu embotelles, tots aquests anys que ha estat des de... Això es devia embotellar l'any 98 aproximadament, tot el temps que ha passat després amb ampolla és el que se diu l'envelliment reductor, reductiu. I aquí, evidentment, van apareixent unes notes empirreumàtiques molt interessants, que recorden una mica la caixa de tabac, de puros. Sí, anava a dir, les barriques de què són? Roure. És que anava a dir, a mi, fent així, tancant els ulls, m'ha vingut l'olor de roure. Sí, sí. Després tornem a estar amb la natura. Sí, hi ha una nota també que recorda una mica les notes d'espècies, hi ha una mica de llaurer, una mica de curri, també, de pega dolça. De curri, és veritat. És veritat, és veritat. I clar, o sigui, el que és la fruita fresca que tu pots tenir quan un vi és molt jove, per exemple, no sé, confitura de cirera, va derivant més cap a notes més confitades, i ara aquí, per exemple, jo trobo molta confitura de pruna, també, que va... Del fruit fresc passes més a la confitura. A més madur, amb una cosa més dolça, més densa, no? Sí. La veritat és que... I en boca és un vi que té molta corpulència, és un vi que té molta estructura i, o sigui, normalment quan degustes un vi te fixes una mica el que és, primer de tot, el greix, que és la pressió que tens tu en el paladar quan te'l fiques a la boca, després la concentració, que vindria a ser com, per exemple, quan tu prens per exemple, un te, que ha estat macerant la bosseta de te durant moltes hores, aquella quantitat de tanins o de matèria que tens allà, això seria un símil més o menys del que seria la concentració, els tanins, que es van arrodonint, i després la frescor. Aquí sempre hi ha una... O sigui, els vins de Gel-León normalment tenim una frescor que ve innata de la vinya, del terreny, i que fa que els vins després tinguin una evolució molt bona amb ampolla. La veritat és que el color és absolutament atractiu. I per últim, una vegada ja has degustat el vi, has de comptar una mica el que els francesos li diuen caudalís, que seria, des que tu te l'has begut, començar a comptar els segons que tardes, que mantens aquesta sensació de... Fins que passa. Sí, fins que ja no trobes cap nota aromàtica que te ve per via retronasal, Normalment, un vi, per exemple, que dura més de 6-7 segons, és un vi que és molt llarg, I aleshores, és recomanable esperar que passin aquests 7 segons fins a tornar a veure un glob? Sí, sí, sí. El Guino, per exemple, era un gran entusiasta del vi. Li agradava el vi, però també per intuïció. Li agradava el vi que li agradava. No sabia totes aquestes coses que ens estàs explicant, que encara li donen un valor afegit. Però la veritat és que és un món, és com una caixa de sorpreses. Sí, i de fet, quan estàs allà al celler, per mi el que més m'agrada és veure el paisatge de tot el Penedès, que es tenen unes vistes meravelloses des d'allà i dius, és que és una terra fantàstica, amb uns paisatges impressionants, amb un potencial increïble i això és el que hem de potenciar. Mira, sembla que hagi jugat a tirar el vi directament. Sí, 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 sí. Aquí va agafar una copa de Pompadour, no se sap exactament per què, no et sabria dir el per què. Sembla que hagi dibuixat uns llavis, no? Sí, perquè aquí jo crec que fa un joc entre el món del vi i el poema La rosa als llavis, de Papa Seid,
Aquí fa la copa als llavis. I aquí també hi ha uns llavis pintats. I aquí hi ha la copa darrere fons, que aquí també és un maridatge entre el verd i cap al vermell i cap als colors terra. Sí, m'encanta. De fet, per exemple, amb un vi també un pot veure o tenir informació sobre si és un vi que té un cert envelliment per les tonalitats, perquè un vi negre, per exemple, quan és jove, tu poses així la copa amb un fons blanc i normalment trobes unes tonalitats aquí a la vora del vi que recorden una mica les tonalitats violetes. I amb el temps, a mesura que el vi va envellint, ja sigui per barrica o per ampolla, les tonalitats van passant més cap a uns tons granates i al final cap a tons fins i tot teula. O sigui que hi ha una evolució del color. Sí, com la paleta del pintor. Sí. Mai és el mateix, vull dir, això és una cosa que va canviant. En el fons, tu també ets artista, perquè no deixa de ser els artistes, o el Guino i els altres pintors, amb la matèria creen una cosa i tu ets com un alquimista. Jo sempre dic que el Guino moltes vegades parlo d'ell com a alquimista, perquè transforma la matèria en coses. I tu transformes uns elements amb un vi, a més, fantàstic. Bueno, al final jo penso que amb el tema del món del vi és un món apassionant perquè hi ha una part de ciència que necessites conèixer, de tots els processos que tenen lloc al moment en què, des que tu decideixes collir el raïm fins que, de fet, des que plantes la vinya, fas tot el cultiu, fas un seguiment de la maduració, decideixes collir el raïm i tot el procés de vinificació, necessites uns coneixements tècnics per conèixer tot el que està passant, però realment al final les grans decisions que tu prens són decisions organolèptiques, no tens realment cap aparell que et digui aquest vi és un 10, no, sinó que és a través del gust, és molta intuïció i també és un treball en equip perquè som un equip de diverses persones que prenen les decisions a Jean Leon, però realment és una cosa molt intuïtiva i evidentment que es necessita una certa experiència, com també un artista necessita també... Hi ha gent que diu